prego amb rodes de molí, però que estigueu prioritzant la ideologia i els vostres, que ho defenso de veritat, ho respecto, si no, no us hagués votat mai, i us he votat alguna vegada, però que prioritzeu el vostre partit polític o el que heu dit envers de que ara no es compleixi amb independència, a mi em sembla que jo, mira, de l'única cosa que sóc i sóc amb tot el meu cor és de l'Assemblea. I sóc de la Plataforma per la Independència. No sóc de cap més partit polític, de cap, perquè no em crec a ningú. Entesos? O sigui, no parlo per cap partit polític, parlo per mi. I perquè, com a persona que he estat tota la vida lluitant per la independència de Catalunya, ara em toca els collons, no sabeu com, que no es pugui tirar endavant un projecte que no l'hem tingut mai tan a prop. Collons, què estem fent? És que què esteu fent? Per favor. És que... No l'estem paralitzant, Marco. Ei, va, és igual. Que... Ei, ja està, va, ja està. Però, escolta, és la meva opinió. Home, és que jo avui, quan avui estava dient que no i no sé el què, jo deia, però bueno, què hem d'esperar? 20 anys més? Què hem d'esperar? Quants anys més?